Ells es troben comunicant constantment als nostres telèfons, que ningú pensi que perquè el senyor Ortells i el senyor Fuster siguin parents hi ha hagut cap mena de favoritisme respecte a una possible prioritat de la trucada del senyor Ortells. Una nova comunicació al nostre programa. Déu vos guard i bona tarda. Hola, què tal? Bona tarda. Hola, Déu vos guard. Em dic Manel Dols, soc representant i truco des de Barcelona. Molt bé. Bé, jo volia fer un parell de preguntes amb el senyor Fuster, molt ràpides, una més aviat general i una molt anecdòtica. La general és la següent. Jo vaig descobrir amb el senyor Fuster amb el llibre Nosaltres els Valencians, ja fa un plec d'anys, no? Des de llavors ençà ha plogut molt, vull dir, en aquest país, a la península, han passat moltes coses. S'ha mort una sèrie de gent i han nascut uns altres i tal, no? I això, en principi, semblava afavorir un cert enteniment, diguem, una certa... en fi, que ens posaríem més a prop tots els pobles que composem Espanya, no? Concretament, en aquest cas, València, el País Valencià i el País Català. En canvi, ha ocorregut un fenomen relativament curiós, i és que, per exemple, concretament al País Valencià hi ha hagut com una mena de polarització. És a dir, ha sortit el que ara se'n diu el búnquer Barraqueta, per dir d'alguna manera, no? I d'altra banda ha sortit potser un procatalanisme una mica més accentuat o una mica més visible, no?, en certa manera. Llavors jo en els últims anys el que estic veient és que tots són declaracions de bons principis, tant des del punt de vista del País Català en quant als valencians integrats en certa manera en aquesta cultura comú, i una gran quantitat de declaracions de bons principis entre els valencians en certa forma, diguem, procatalanistes o que se senten també integrats en aquesta cultura comú. El que no hi veig, i crec que el senyor Fuster estarà d'acord, i és la meva pregunta general, són mesures concretes per tal d'evitar aquest cert allunyament, que ni a nivell geogràfic és explicable, i al referir-me a mesures concretes em refereixo concretament, doncs, no sé, a centres culturals del Principat al País Valencià, centres culturals del País Valencià a Catalunya. És a dir, no estic parlant potser d'una invasió culturalista en un sol sentit, sinó d'intercanvi, no? Ja t'entenc, ja. Però vull dir mesures molt concretes, i abans deia una mica pragmàtic, no, el senyor Fuster? Sí. I crec que els catalans també ho som, i tothom... Jo crec que efectivament s'ha produït això que tu dius, i crec que evidentment falta institucionalitzar una mica aquest corrent mutu recíproc d'afinitat en què està redescobrint-se. Evidentment també, insisteixo, s'han produït els últims anys més contactes que mai. És a dir, si pensem el que passava fa, no sé, 100 anys, és a dir, en el moment de la Renaixença, doncs apenes hi havia més contactes que pràcticament que els epistolars. Ara, actualment, doncs, hi ha hagut una transfusió molt important, tant a base de viatges i visites mútues, més vegades en realitat pugem els valencians al Principat que no baixa la gent del Principat al País Valencià, parle ara a nivell cultural, però també hi ha hagut també fenòmens tan importants com el de la cançó, en el qual alguns valencians, com ara el Raimon i l'Ovidi, i en fi, amb un altre nivell, alguns altres grups, o dic, alguns altres cantants i alguns grups, doncs han fet acte de presència aquí al Principat en fi, donant senyal de vida d'aquesta cosa. És evident també que els nostres llibres, la majoria de nosaltres, els publiquem així. És evident que també l'Estellers, per exemple, doncs, el Vicent Andrés Estellers ha arribat a un prestigi que mai cap poeta valencià havia tingut per així, etc. Ara, això no és suficient, jo ho reconec, i que, esclar, això no depèn ni de nosaltres, ni pot ser ni de ningú, depèn del dimoni, és a dir, depèn de tots. Jo anava una mica a subratllar el que tu has definit molt bé com institucionalitzar una mica, no? A través de la Generalitat, a través de qui... No, això hauria de ser de les dues Generalitats. Exacte. Però això, Manuel, hi havia una segona qüestió, no? Sí, hi havia una segona qüestió molt anecdòtica que a més ha sortit de rebot. Jo tinc entès que el senyor Fuster va tenir bastant a veure amb justament, ha dit el nom, amb en Raimon, l'avinguda de Raimon i l'establir-se aquí. Voldria purament ja a nivell anecdòtic que ens comentés alguna cosa sobre això, no? Perquè va ser molt important, almenys pels nois catalans de la nostra generació, que més o menys és el del Raimon. Sí, l'anècdota és molt senzilla, és a dir, un dia vam descobrir allà que hi havia un xicot
un estudiant que tenia 2 cançons o 3 cançons com a màxim en català. Ens vam fer amics, és a dir, ens vam posar en contacte, i a la primera ocasió que vaig tenir em vaig fer venir aquí al Fòrum Vergés, que era... Sí, allà val més Bruguera. Exactament, que era una cosa de les primeres plataformes de la cançó, i un bon dia s'hi va presentar i la seva manera de cantar era tan diferent a allò que en aquell moment es portava, és a dir, el treball dels 16 jutges, molt important d'altra banda, no hi ha dubte, i molt estimable a tots els nivells, l'estètic i el polític, etc. Però aquella manera de cantar a base de crits i una miqueta excitada, va remoure l'auditori. Recordo que un any memorable aquella primera vegada que el Raimon només va cantar que 2 cançons, em sembla que 2 cançons, perquè no en tenia més fetes. Gràcies, Manuel, per la teva comunicació. Gràcies. Adéu-siau i bona tarda. Adéu.